Doncs ara sí que finalitzem la jornada. Gràcies a tots per participar. El que esperem és que a l'any vinent tornem a fer aquesta jornada. Hem pres la paraula ja al Jorge Azpilicueta, que ens explicarà ja una realitat. I espero que alguns de vosaltres pugueu estar aquí explicant la vostra realitat, que esteu integrats amb l'Aresta. O sigui que gràcies.